Avui el que presentàvem és la marca corporativa, després d'un llarg recorregut, és el Consorci, la Societat Hotelera, entre Sant Llorenç, on serveix el seu turisme. Ens vàrem proposar treure una marca identificativa que ens reconeguessin a tota Europa, tant per la gent que ve a veure'ns, tant que nosaltres l'oferim, i que aquesta marca ja se reconegui sense poder anar amb que escala millor. Però hem posat tot d'acord, estem contents, era una fita important que m'havíem marcat, avui la solvem així com la solvem d'altres, que era necessari per la zona no tenir tres logos, un de la Societat Hotelera, un de Sant Llorenç, un de Sant Sever, sinó que tots sumàssim i féssim feina amb una sola marca que fos reconeguda a tota Europa i tot el món. És molt més fàcil per tots, tant pels que ens visitaran, tant que hagin de comprar un viatge, com per nosaltres, vendre aquesta marca. En guany el que havíem aportat era 20.000 euros cada ajuntament, era un punt de partida, i amb aquests anem fent feina, a més mirarem de fer a través d'aquesta marca, estar preparat a fer merchandising, vendre i mirar de treure dobbers que no només siguin l'administració, que sigui la part privada que també posi dobbers a través de la pàgina web que se vol fer, a través de vendre places, tenir un percentatge d'aquestes places que se quedaria el consorci per anar funcionant durant aquests anys. A través del consorci, com vol tots sabeu, ja des del primer moment la nostra intenció era unificar el que és Cala Bona, Cala Millor, Sa Coma, i els dos ajuntaments participassin d'aquest projecte. Crec que ho hem aconseguit. Ara el que se tracta és d'anar fent feina en el tema, precisament avui el que se fa és la presentació de la marca per unificar el que és el destí de Cala Millor. S'acull com a, diguem, Cala Millor com a marca. Després els altres destins, com pot ser Sa Coma, com pot ser Cala Bona, la Costa dels Pins, pues, també tindran el que és la marca, que podran posar dins la mateixa el seu nom perquè podrà diferenciar la ballada. Però el que és la marca principal serà Cala Millor. Això el que nosaltres hem volgut és que, d'una manera, quan sortim a l'estranger, podrà donar una imatge corporativa de Cala Millor amb més força i podem molt distingir d'una manera o l'altra davant dels altres destins que tenim aquí a Mallorca. Jo crec que és una molt bona idea. Ara s'ha durat a terme, els hotelers de la seva manera, amb les seves possibilitats, pues, introduiran aquesta nova marca dins els projectes que tinguin, o les pàgines web, els folletos que tinguin, els catàlegs, i això ens unirà a tots a l'hora d'anar a vendre el destí a l'estranger. El consorci, l'associació hotelera també té una aportació econòmica. Se tracta, doncs, clar, els ajuntaments tenen més poder que és el que és l'associació hotelera, en aquest cas, econòmicament, però l'associació hotelera també participa. Nosaltres veiem molt important que també l'associació participi d'aquest projecte i, per tant, en aquest sentit, tots anem junts i aportam en el pressupost, aportam, pues, la part corresponent.